300 models de tela amb una gamma de 30 colors diferents es combinen en aquesta fàbrica per donar forma a la roba de llengües, un procés llarg i artesanal que es manté intacte després de 164 anys. L'empresa se va fundar en 1854, ja anant per la quinta generació. Va haver una aturada durant la Guerra Civil, se varen perdre fórmules de les tenides, de com muntar les llengües, i després el meu tio va tornar a iniciar. La roba combina un 70% de cotó amb un 30% de lli. La primera part del procés consisteix a preparar les troques de cotó per tenyir-les, tapant les parts que es volen mantenir blanques. Això són gomes de roda de bicicleta que anaven a mecànics, aquestes que ja estan espanyades, i anant tapant el bocí que volen que no se tenyesqui. Tot seguit, a l'ordidor comença la part més llarga. Els fils s'han de destriar i col·locar un a un per formar el dibuix que recorrerà la tela al llarg de 200 metres. Després, el teler mecànic introdueix el fil de lli que nua els 2.054 fils de cotó i dona forma a la tela definitiva. En total, el procés requereix unes 200 hores de feina, és a dir, s'hi ha d'invertir una hora per cada metre de tela. Cada color i cada model de llengües tenen la seva fórmula, la quantitat de tinta, la quantitat de fixadors. A partir del 2010, el taller comença a diversificar el producte. L'estampat de la roba de llengües es posa de moda i comencen a dissenyar-ne derivats. Tenint en compte que és una tela tan versàtil, vàrem apostar per fer complement de moda, ampliant el nostre ventall de producte. I així també arribam a més gent, no una gent així més major de poder alt adquisitiu, sinó també gent jove que se pot permetre comprar unes sabates, un bolso o qualsevol tipus de complement que fem ara actualment. Així, avui a la seva tenda ja hi trobam tot tipus de productes, des de complements de moda fins a articles per a la llar, com ara plats o tasses. Cada vegada la gent està més educada amb això, valora més aquestes coses fetes de quilòmetre zero. I després hi ha gent que ve aquí i quan li mostrem un taller, pues, clar, així ja ho valora molt més, perquè veu el procés de fabricació, veu l'amor que hi posam i ja quan tornen a entrar a la tenda ho veuen amb uns altres ulls. L'empresa ha començat a exportar roba de llengües a l'estranger i ja es presenta a països com Anglaterra, Alemanya o els Estats Units.